Canviem totalment de paisatge. Estem al Pallars Sobirà i aquí, molt a prop del pantà de la Torrassa, a la Guingueta d'Àneu, trobem el nou càmping. Estem a la quarta parada de Càmping Summer, el nou càmping. Este càmping, creat l'any 1979, compta en 2 hectàrees i mitja, 140 parcel·les i 14 bungalows. Ens trobem al costat del pantà de la Torrassa i a una de les entrades del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. En este càmping podem gaudir de la natura tot l'any. Durant l'hivern tenim al costat les estacions d'esquí, d'Espot, Baqueira i Port Ainé. I durant l'estiu, esports d'aventura al riu, per exemple, fent ràfting a la Noguera Pallaresa. Entremig, activitats de senderisme i BTT. I aquí estem a la nostra parcel·la, una de les 140 parcel·les que té el nou càmping. N'hi ha des de les més bàsiques fins a 80 metres quadrats fins a les més grans, les XL, fins a 100 metres quadrats. Totes elles en gespa, cosa que li dona molta frescor a l'espai. I les mascotes són benvingudes i gaudiran d'un lloc ideal. Els caravanistes també tenen un servei d'autocaravanes per canviar les aigües. I què dir de l'ombra? És meravellosa, gràcies al Club del País. I aquí trobem l'edifici dels serveis centrals dels sanitaris, tots ells reformats, en dutxes individualitzades i en doble pom de dutxa. Pots dutxar des de la part de dalt o agafar el micro, cosa que et fa sentir com a casa. I a nivell d'allotjaments, al nou càmping trobem 14 bungalows, tots ells en les seues terrasses, en gespa, les seues cadiretes i, com no, calefacció. I per a l'hivern, pellets a cadascun d'ells. I un altre dels grans plaers de la muntanya en un entorn com este, donat un bany a una de les seues piscines. Piscines climatitzades gràcies a la biomassa, en la qual durant l'hivern acalenten tant l'aigua com la calefacció i a l'estiu també l'aigua calenta i les piscines, que es mantenen a 26 graus. I al costat de la piscina trobem un altre dels espais emblemàtics d'este càmping, un edifici de pedra com és el seu restaurant. Durant l'estiu, un lloc ideal per sopar a la seva terrassa i a l'hivern, un edifici més que acollidor gràcies a la seva xemeneia i al seu foc de llenya. Un restaurant amb brasa, on certifiquem que el xuletón és de qualitat. I si el que vols és fer tu mateix la carn, també disposes d'un espai per fer la brasa. I pels més petits de la casa no pot faltar mai un parc infantil. Des del càmping s'organitzen també sortides curtetes per tota la família, aquí al llac o al parc. I també altres activitats com jugar a bitlles o activitats a la piscina. Tot això els ha valgut el sello de turisme familiar. El càmping està superconscienciat en el reciclatge i per això, per fer-ho fàcil als seus clients, quan arribes t'entreguen unes bosses per poder reciclar plàstic, vidre i paper i també una bossa per la matèria orgànica. Cada vegada és més còmode anar de càmping. En este cas, al nou càmping ens ofereixen el servei de EasyBee, que és un rentaplats que, a part de facilitar-nos la feina, estalviem aigua i energia. Només sortir del càmping trobem el llac de la Torrassa, on podem fer petites excursions ben planes, tant a peu com en bicicleta. I com no, al territori que estem, aquí, a la zona del Pallars Sobirà, és un espai ideal per als amants de la pesca, sempre demanant el permís pertinent i informant-nos a la recepció. Este càmping està ple de detalls, com puguen ser este espai de lavanda o esta plantació de gerds. A través de tot el càmping i en qualsevol carrer trobem colors de les plantes ornamentals que ajuden a tindre una experiència encara més natural.
passat 2 dies genials al nou càmping, en un ambient totalment familiar i ens hem sentit com a casa. Gràcies als detalls que us hem anat contant que la direcció posa a dins del càmping, però sobretot per l'ambient que generen els campistes. L'ambient de cada càmping el genera la seva gent i en este càmping us podem assegurar que estareu com a casa. I marxem especialment contents, sabent que la Marta té el llegat assegurat en l'arribada de l'Àlex.